Doncs moltes gràcies per convidar-nos des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Per nosaltres és important fer present avui la veu de les afectades i fer present la veu de la defensa dels subministraments bàsics i entendre l'energia no tant com una cosa etèria i tècnica, sinó com algo que afecta el nostre dia a dia i a les vides, a la vida en majúscules, com deia la Cristina, i a la vida també en minúscules, el que hi ha a l'interior de les llars i del dia a dia de la gent. Jo volia començar amb unes dades i després d'això intentaré trencar una mica amb el binomi home-dona, perquè crec que durant el dia d'avui s'està utilitzant molt i també és important que trenquem amb això, però sí que vull donar només unes dades sobre, més enllà de l'àmbit energètic, jo crec que moltes de les que estem aquí formem part del tercer sector, de les entitats del tercer sector, i aquí també hi ha desigualtat. Llavors, només per donar algunes dades, els associats al tercer sector, segons les dades del panoràmic de 2016, hi ha un 52% de dones, 48% d'homes, però quan anem a mirar, per exemple, les persones voluntàries dins d'aquestes organitzacions, el 60% són dones. Quan anem a mirar les persones treballadores dins d'aquest sector, el 73% són dones, però quan veiem la part més, diguéssim, de les juntes, dels rectorats, on estan les presidències d'aquestes entitats, doncs ja passem a que les dones estan en un 48% en aquestes juntes o presidentes un 42%. No només això, sinó que col·lectius com la xarxa de dones directives i professionals que dins del tercer sector estan en l'àmbit de l'acció social, que per algunes que treballem en pobresa energètica és l'àmbit que ens ocupa, expliquen que les dones que treballen en aquest sector i sobretot dins de l'àmbit tècnic perceben més la sobrecàrrega de treball que els seus companys homes. I això també ens porta a parlar de com en el dia a dia de la feina que fem formem part d'entitats o de moviments socials, que al final molts d'ells també estan participats o tenen, hi ha membres que són entitats. És important que veiem les nostres tasques del dia a dia i a l'interior d'aquestes entitats i moviments socials de base, quin valor donem a quines tasques, quina visibilitat tenen, quines figures i com també això és important per plantejar un model energètic i de relació amb altres companyes, amb altres actors, que ens sembli just, que ens sembli equitatiu. I em semblava que era important començar per això, perquè nosaltres som un moviment social que treballa per la defensa dels subministraments bàsics, però una de les coses que potser no diem tant, sí que cada cop és més palès que a l'Aliança hi ha moltes dones participant, però potser el que no diem tant és que siguin homes o dones qui participen, hi ha una sèrie de tasques de base que es valoren de manera important, i que la figura de la portaveu és una dona, i això està molt bé, però al seu interior, les persones que fan possible el dia a dia de l'Aliança, doncs hi ha una part molt important també de dones, i que siguin homes o dones, les tasques de cures dins de l'entitat o del moviment són valorades de manera important. La persona que ven les samarretes, la persona que farà possible que aquell dia puguem fer un piscolabis mentre estem ocupant Endesa, doncs és essencial perquè aquell dia funcioni bé. Per tant, aquesta era una part per la que volia començar, perquè aquest és el dia a dia d'una plataforma ciutadana i de persones afectades com l'Aliança. Després volia també explicar una mica les preguntes que ens heu traslladat. Ens dèieu quina és la vivència del dia a dia en els moviments de base i per mi això vol dir com afecta a la vida el model energètic en el que vivim. Dins de l'Aliança el que hem vist és que el model energètic, però també el model productiu en el que vivim, està pensat homes, però no només homes, i aquí intento trencar amb el binarisme, homes blancs, homes amb poder adquisitiu, homes joves, ens oblidem tot sovint de la gent gran, occidentals, heterosexuals, etcètera. I aquí jo crec que és important visibilitzar la interseccionalitat. Quan parlem de desigualtats, hi ha molts eixos que atreveixen les persones i que són potencials generadors de desigualtat, que fan que cada persona, segons allò que l'atreveixa, sigui més, no tant, no més vulnerable, sinó més vulnerada al final.
I és una part que em sembla important també destacar i que a l'Aliança veiem molt, no? Hi ha moltes dones, però hi ha moltes dones migrades, hi ha moltes dones que estan no, davant d'una família monomarental, hi ha dones grans vivint soles i hi ha persones amb diversitat funcional, etc. No? Aquest model del que parlo i que està pensat, no, per aquesta figura que exclou a moltes altres realitats, utilitza per desenvolupar-se, si podem dir això, desenvolupament, altres éssers, utilitzar la natura, utilitzar el treball de cures invisibilitzat, majoritàriament dut a terme per dones, utilitzar les generacions futures i els recursos que els hi devem, utilitzar altres pobles, altres territoris, no? I altres recursos que s'han explotat a nivell no? de pobles des de la colonització, des dels imperis i des de l'expoli, i també és important que ho recordem. I amb tota aquesta lògica generem, com un altre cop, aquests binomis que jo crec que l'ecofeminisme el que ens diu és que hem de trencar amb ells, no? L'espai privat, l'espai públic, la natura, la raó, homes, dones, treball reproductiu, treball productiu, perquè això ens acaba dient que per essència les dones sabem cuidar millor i sempre estem allà, no? Jo crec que l'ecofeminisme ens diu que això ho hem de reconèixer, però que això ho hem de transformar. No? Les tasques de cura de la vida del nostre planeta, d'un model energètic que estigui al servei de la vida, és responsabilitat de totes i de tots. I una mica el que ens permet fer l'ecofeminisme és mirar-nos aquesta realitat amb unes ulleres diferents. No? D'una banda, reconèixer, no?, que hi ha tot un treball no reconegut i totes unes figures que representen, no?, persones amb diferents realitats que són especialment, i torno a dir, vulnerables però vulnerades. I d'altra banda, començar a proposar i a construir un model que diem sempre aquesta frase, no?, que posi la vida al centre, però m'agradaria omplir això de contingut. Models on puguem decidir i on puguem decidir totes. Les persones afectades moltes vegades no són consultades sobre el model energètic, no? Però són les que reben en primera persona si una política energètica funciona o no. Per tant, quan s'aprova un mecanisme com el bo social, no?, el descompte de la factura, cal veure si en la pràctica això a les persones en situació de vulnerabilitat els està facilitant pagar les seves factures, no? Perquè potser ens n'adonarem que no massa i que a més és un periplo burocràtic que, no?, per tirar-lo endavant has d'estar, pues, en disposició de competències digitals, has de tenir hores al dia, no?, per fer aquest tràmit burocràtic, etcètera, etcètera, no? Per tant, models on puguem decidir totes i tots, les persones afectades també al centre, i trencar amb un altre binomi que a nosaltres no ens agrada, que és el dels experts i els que no saben, no? Les persones que viuen a la seva pròpia pell una situació de pobresa energètica són expertes en això també. Control social, control ciutadà, les companyes han parlat també de, no?, de sobirania energètica, això vol dir també que sigui un model energètic democràtic, un model energètic on el que nosaltres consumim i el model energètic que tenim aquí tingui en compte el model energètic global, tingui en compte els recursos que extraiem. Bueno, ara, vale, continuo. Una qüestió és que trobem models on tenim el suport mutu com a eina, no? I per nosaltres això dins de l'AP és essencial, i davant del model energètic i productiu que tenim, sense el suport mutu, algunes persones no estarien aquí, però que no acabem fent del suport mutu l'eina que serveix perquè, no?, qui ha de prendre la responsabilitat no la prengui. És a dir, el suport mutu pot acabar també en que les nostres vides són precaritzades. Per tant, reconeguem la tasca de suport mutu que es fa, però diguem també ben alt que no podem deixar-ho tot a que, doncs no sé, per nosaltres, dins el grup de Telegram que tenim, a les 12 de la nit, si algú té un tall de subministrament, no, ens revolucionem i entre totes intentem que aquella persona no acabi la nit sense tenir llum. Però la realitat és que necessitem que els diferents actors, institucions i, no, actors de la societat siguin part, no, en aquesta transformació, perquè si no,
la roda de la precarització pot continuar i no té fi, no? I sabem que tenim una gran capacitat autoexplotativa i cal que també l'aturem en algun moment. Una altra cosa que proposem en aquest sentit, no? És també per nosaltres que l'energia deixi de ser un negoci, que deixi de ser una mercaderia i que ens serveixi per tenir una vida millor, per viure més dignament. Per acabar, bueno, només plantejar, no? que s'ha dit ja abans, l'energia és poder. L'energia és un nou nínxol de mercat, no? Hi va haver l'època del totxo, ara en ja acaba, lo estoy pillando, vale. Les empreses que estan amb el totxo, algunes d'elles, com per exemple la ACS de Florentino Pérez, ara diu, no? Que pues, si cal, te hago un proyecto Castor o te hago lo que quieras, me paso a l'àmbit energètic perquè també és molt lucratiu. I d'altra banda, no? És un model que considera que malmetre el medi ambient o que hi hagi persones que deixem darrere, que, no? que estan en situació de pobresa energètica o d'altres situacions de vulnerabilitat, són externalitats i per tant, perquè aquest tant el recurs i el model de la manera més eficient, pues bueno, si me toca arreglar esto un poquito, pues endavant. Clar, nosaltres el que hem de plantejar és que no volem mesures correctives, no volem mesures que els hi vagin bé a aquests grans actors, no? Necessitem mesures que transformin des de l'arrel, perquè si no tindrem Iberdrola venent-nos packs d'autoconsum i tindrem Endesa o Naturgy, que és natural, promocionant la seva política de vulnerabilitat, que l'únic que fa és oferir fraccionaments, és a dir, sígueme pagando, però en cómodos plazos. Per tant, trenquem de veritat amb aquest model pervers i jo diria que l'ecofeminisme el que ens ve a dir és que l'energia ha de deixar de ser un negoci i una mercaderia, no només perquè això afecta les dones, sinó perquè afecta la vida de totes i tots. Gràcies.